Era un moviment pacífic, popular, però a l'Estat han repartit més de 2.000 anys de càrcel. És un fet per denunciar la injustícia que hi ha actualment al país. Salieron a la calle a exigir libertad de prensa, libertad de voz y fueron reprimidos, encarcelados. Años por pedir educación y sanidad. El nostre país, Catalunya, serà molt més ric si som capaços de sentir en el cor tots els anhels i tots els problemes que portem cada un de nosaltres. La causa rica, la causa del poble massiu, la causa de tots els pobles, perquè hi ha una idea més potent que ningú és més que ningú. Com es pot recuperar la República del RIF? Una de les millors aportacions que pot fer el moviment republicà, el moviment català, cap als pobles de la Mediterrània, sigui aquesta ruptura amb l'estat monàrquic espanyol. Per això demanem també la liberació de tots els presos catalans com els presos rifenys.